tornem aquí a la finestra d'Olot Televisió i ara per marxar directament cap a Argelaguer, perquè d'aquí pocs dies, com saben, és el pont de la Puríssima, hi ha aquells dies festius on normalment la gent marxa de les seves zones per, ja m'invento, anar esquiant, anar a la muntanya, fer algunes escapades per tancar aquest 2024, però a Argelaguer decideixen que aquí ningú marxa del poble perquè hi ha activitat amb una nova edició de Sant Damas el dia 6, 7 i 8 de desembre. Per parlar-ne hem convidat a la Selene i amb en Guillem Ballat. Selene, Guillem, benvinguts els dos, com esteu? Molt bé. Bon dia. Regidora de Cultura, alcalde d'Argelaguer. Una mica, Selene, començo per tu, que amb en Guillem sempre parlem una mica, parlem amb tu d'aquesta festivitat de Sant Damas. Una mica explica'ns què heu organitzat per aquests tres dies i és un acte, no?, molt tradicional i molt propi d'Argelaguer. Sí, just deies abans que aprofitem o no aprofitem, depèn com es vegi el pont. L'any que ve canviarem, el farem el següent també per provar, perquè sí que hi ha gent que marxa, però bueno, hi ha molta gent també que es queda al poble i gaudeix de les festes, i hi ha d'altres que venen, no?, que tenen la segona residència allà i gaudeixen de les festes. Doncs aquest any, més o menys com cada any, fem unes festes de tres dies on tornem a programar poesia, a teatre, l'activitat infantil de cada dissabte, i com ja comença a ser una mica tradició, una fireta de segona mà i d'artesania local el dissabte al matí. I dintre d'aquest dissabte també hi ha una activitat que després enllacem per al solstici, que són les falles d'Argelaguer, que això en Guillem us podrà explicar una miqueta més. Però bueno, s'estan fent activitats molt maques. Jo crec que, per destacar una mica, el dissabte matí hi ha tot d'activitats durant el dia per gaudir, també hi ha moltes associacions implicades en l'organització de diferents coses, com un estofat que es servirà a la plaça, no?, el dissabte, i d'altres. Anem a parlar una mica d'aquesta història. Guillem, Sant Damas, sempre en parlem molt, anem a Argelaguer, tenim com una data fixada. El seu origen, d'on sorgeix tot plegat, quina història hi ha al darrere? No se sap ben bé, però la llegenda diu que Sant Damas va néixer a Argelaguer. Si no vaig errat, era del segle IV, 1300 i pico, i va arribar a ser papa de Roma. Ostres. I per això, vull dir, Argelaguer se'l sent molt seu, perquè com que la llegenda diu que va néixer a Argelaguer, doncs és d'Argelaguer fins que ningú demostra el contrari. I ja està, i llavors és el patró del municipi, per això les festivitats són aquesta època. En el concepte global, què busqueu? És a dir, busqueu una festivitat per tots els públics, busqueu una festivitat allò representativa d'Argelaguer? Quin és el principal objectiu de totes les activitats quan penseu el programa, Selene? Jo crec que volem fer una festa per la gent del poble, no? Fugim una mica de grans activitats, de macroconcerts, que en altres pobles funcionen i està bé, però a nosaltres ens agrada com posar focus en les coses que sabem que gaudeixen la gent del poble i que surtin, no?, aquell dia. Crec que és una mica que va per aquí. O la gent del poble o gent del voltant, no?, que també li agrada molt venir a les festes d'Argelaguer. La festa, de fet, hauria de ser un punt de trobada, no? Ha de ser això, per tant, ha d'estar al servei de la gent del poble. Anem per pams, per repassar aquest programa del dia 6, 7 i 8 de desembre. El dia 6, tot plegat, comença amb divendres, a toc de festa major, després hi ha exposició, una mica taller d'escriptura creativa. Potser és el primer pas, no? Ara ho deia, Selene, abans d'entrar el dissabte, el divendres, potser és el primer dia, allò, la primera posada en contacte de la gent i començar la festa. Sí, és ja cada divendres abans de les festes, sempre hi ha l'inauguració de l'exposició. Aquest any l'exposició la fan tres germans del poble, en Canai, en Joel i en Nico, que cadascú dins del seu àmbit han fet coses artístiques, i ens fa molta il·lusió, no?, que són tres joves del poble que tenen molta creativitat per mostrar, i ens fa molta il·lusió que puguin venir i que siguin vistos, no? Però abans d'això hi ha el toc de campanes, que l'estem recuperant, ja portem, és la tercera festa, si no m'equivoco. Vam recuperar gràcies a tot un projecte que es va fer de recol·lectar memòria viva. Una persona gran del poble ens va cantar el toc de campanes, com m'ho recordava, i llavors a partir d'aquí vam anar estirant el fil i hem recuperat els tocs de campanes que hem pogut, i s'ha començat a innovar altres tocs, no?, i substituir potser la part aquesta més de pirotècnia, que també té un punt controvertit,
per una altra fórmula que funcionava abans de la pirotècnia, que era les campanes. I en aquest sentit hi ha un grup de campaneres que són les encarregades de repartir-se les festes i de saber-se els tocs de cada festa. Us ho volia preguntar al final de l'entrevista, però com que anem nombrant noms i gent, també us ho vull preguntar. Estem veient que és una colla d'actes que, si sense el paper de la gent del poble, no tindria gaire sentit, perquè ara m'heu nombrat res, hem parlat de dos actes i heu començat a nombrar gent, molta participació, no? Vull dir que això és important, també. Crec que estem apostant molt per crear espais de participació i, de fet, les festes l'hem muntat la taula de cultura, no? No hem sigut nosaltres que hem triat, sinó que érem 10 persones allà buscant propostes i fent una mica el puzzle, i crec que això és molt bonic, no? I tirem molt de que no només sigui el punt de trobada de la gent del poble, sinó de la implicació, no? Pensem que quan t'impliques també t'estimes més tot el que crees i el teu poble, en aquest cas. Llavors, sí, hi ha molta gent que està participant. Vull dir, de fet, per anar a tocar les campanes ha d'anar a netejar el campanar, no? I hi ha una brigada de neteja del campanar, també. O sigui, que cada cosa implica un grup de gent més. I també és una manera que la gent, que tothom són veïns, tothom, vull dir, tu et coneixes i parles, però trobar punts de trobada a vegades és més complicat, no? Si no hi ha un projecte que ho vesteixi. Per tant, molt contents d'això. Anem a parlar ja del dissabte, que hi ha també una colla d'actes abans dels diumenge. Abans de parlar de la construcció de les falles, amb en Guillem, que ja l'hem vist més d'una vegada i tenim alguna imatge, anem a parlar també que hi ha aquesta fireta, Selene, que abans ho comentaves, d'artesania local i de segona mà, que es fa de 10 a 4 de la tarda. Què s'hi trobarà aquesta fireta? Qui participa? Doncs mira, faig la invitació a tota la gent que també està oberta, per qui vulgui posar paradeta per mostrar la seva artesania, o molts nens del poble surten amb les joguines que volen, no?, treure i revendre llibres, etc. Això es va organitzar fa ja molt de temps pel grup de consum, fa molts anys que es va crear quan hi havia el grup d'Argelaguer en transició, i ara, no?, ja s'ha com agafat per seguir. I llavors trobarem això, gent que té cosetes de segona mà i artesania, amb alguns que fan treballen al fang, altres que cusen, no sé, etcètera. I està oberta, eh? Vull dir, no cal tampoc demanar inscripció, tu pots arribar allà a muntar paradeta i... I ara, precisament, que parles d'artesania i parles de cosir, ens heu portat aquí uns domassos molt bonics que han fet les àvies del poble. Sí. Expliqueu-nos una mica amb què es basen, ara els veurem en pantalla. Us hem portat un parell, però ara mateix tenim gairebé 100 domassos, 90 i pico. Aquest és una mica, sí... Més modernet. Més modernet, ben modernet, que diguem, les àvies. I aquest amb l'escut del poble. Correcte. Que el veiem, sí, que es vegi a càmera. Que veieu, hi ha l'Argelaga, no?, al mig. Sí, sí. I d'on sorgeix aquesta tradició dels domassos? Una mica té una història al darrere i és una cosa ja molt arrelada al municipi? Ara sí. Ara sí, eh? Ara sí. Ara sí. Però la idea, una mica, que havia de fons era el dia de festa. Trobàvem a faltar que hi hagués algun element extern, no?, que es veiés que era festa. El que passava és que passaves pel carrer i, si no enxampaves una activitat, que, doncs, era un dia com normal, no? I no volien banderetes de plàstic. Clar, no hi havia, la típica de l'Arnalda, no, aquí no. Clar, i llavors se'ns va acudir la idea aquesta, i com moltes altres coses es proposa, i en aquest cas hi ha hagut un grup de gent trempada, al qual estic meravellat de la feinada que han fet, a nivell personal, perquè s'hi passen hores, que han començat a treballar amb parelles, però després altra gent que no té tant de temps, doncs els han ajudat, han acabat cosint una bestiesa de bueno, moltíssimes hores, i han fet coses precioses. I a més, amb això, deixa'm dir que hi ha un... hem preparat un petit... Ah, sí, un joc. Ah? Explica-ho. Ja, sí? Doncs... durant la fireta també farem una gincama dels domassos, que tu hauràs d'anar a trobar, no?, els domàs que té una certa característica, perquè cada domàs, hi ha pocs que siguin iguals. Però, a més, hi haurà un domàs amagat, un domàs petit,
i l'hauràs de trobar pel poble. Ah, mira, mira, també trobar aquesta connexió de tradició i també una activitat pels més petits perquè també coneixin aquesta... Sí, sí, aquesta, arribes a la fireta, pots fer un passeig... Jo el buscaré, vull dir, pels ah, mira, més petits. Ah, mira, pels més petits i tot el públic. Tothom, sí, sí, tothom. Tothom ho buscarà, sí, sí. Sí, sí. Anem a parlar precisament també d'un altre acte, tu, Guillem, ho coneixes perfectament, que ens ho pots explicar amb detalls. Són aquestes construccions de falles del solstici d'hivern. Explica'ns una mica l'origen d'on sorgeix aquesta tradició al municipi. Té un doble origen. Per un cantó hi va haver un seguit de gent que trobaven a faltar alguna cosa col·lectiva de cara a les festes de Nadal i pensaven què podia ser, i se'ls va acudir que les falles podia ser una bona cosa a fer, per tant una innovació en aquest sentit. Però després, arran de també el projecte aquest de recuperació de memòria, vam saber que les últimes que van cremar al poble només feia 30 anys, o sigui que era una tradició, que era una tradició antiga, que s'havia mantingut viva fins fa uns 30 anys. I llavors, senzillament el que hem fet és sumar les ganes de crear aquesta festa per un cantó amb la tradició que ja era existent sota això, i això ha sortit la festa de les falles i de l'home d'escorça. Uh-huh. Llavors l'home d'escorça aquest és un personatge que sortia, sí, a la Garrotxa pels vols de Nadal, o sigui, pels vols del solstici fins a Nadal, i últimament se l'ha vist a Argelaguer, vull dir que els últims anys, no sé dir gaire cosa més, però sí, sí. Ja està. Vull dir, no sé, espero que sorti aquest sí, any. Sí, també, a veure, no? Sí, sí, l'home d'escorça n'hem parlat molt als serveis informatius, sempre és el nostre amic per aquesta època, sempre es diu que els últims anys està per Argelaguer. I passo de puntetes perquè aquesta hora segurament ens ve molta gana a tothom quan estem veient aquesta entrevista. Dinar popular el dissabte, estofat de senglar, no vull parlar del dinar perquè si em ve molta gana veient aquest titular, evidentment hi ha una aportació de 5 euros a càrrec de l'AFA, també a les 5 hi ha el meu poble de Lluna, de Raquel Morón, un viatge sensorial creatiu en família, i també a partir de la nit hi ha una mica de gresca, concerts, discjòqueis, una mica de música, i ja deixeu-me passar el diumenge perquè hi ha molts actes, i a partir del repic matiner, esmorzar popular, i també, deixeu-me parar, com tot municipi, té una faràndula, la faràndula d'Argelaguer. Expliqueu una mica la faràndula d'Argelaguer, qui són, perquè els veiem molt poc, com tots els municipis, però qui són, o què tenen d'especial? Ara mateix és una colla de dones trempadíssimes també, que han agafat el relleu de la colla gegantera. Tenen molta energia i estan molt, molt animades amb seguir creant, no? Fa poc va estrenar la colla de la colònia de gats, que és la colla dels més petits amb els capgrossos de gats, i sortirà tota la faràndula que tenim per allà, que també està en Màcio, no? Que representa Sant Dames en els seus inicis de moliner, diu la llegenda. El Centenars, que va ser una creació dels joves fa molts anys, crec que més de 20 anys ja, i l'Argerissó i els capgrossos. No? I els burrets. Els burrets. Porten els mitjans, els nens mitjans. Ben bé que a vegades ho parlem amb els pobles i això de la faràndula ho portem ja de sèrie a la sang a la comarca perquè a tot arreu sempre hi ha molts elements, i gràcies també a la col·laboració. Aquest diumenge també, el mateix diumenge, hi ha el Ball de la Faràndula, Ball de Sardanes, i també hi ha un espectacle de teatre el diumenge a la tarda, aquest Reunió Extraordinària, i el repic de festa. La Selene riu, no sé si té alguna cosa... Bueno, em fa gràcia el nom aquest, perquè com portem moltes reunions al poble, posa aquest nom, Reunió Extraordinària, i era com, a veure si s'entén que és un espectacle o no és un espectacle. Sí, sí. Però bueno, ens feia molta gràcia. De fet, serà una mica un espectacle adaptat a la visió de poble, no? És un grup de veïns que es troben per resoldre els problemes de la comunitat, no? En aquest cas. I el que ve és un actor català, el que passa que ha treballat molt a sèries en l'estat, i llavors ara torna aquí i està recuperant els orígens, sí, sí. I ara que comentàveu això de reunions, a veure, els dos hi esteu acostumats, tant tu, Selene, com a regidora, i tu, Guillem, potser més com a alcalde. En la preparació de Sant Dames, són quantes, sí, evidentment no em podeu dir una xifra, són moltes hores de reunions de preparació, ho prepareu amb molts mesos d'antelació, no sé com es cuina tota aquesta sèrie d'actes. La cosa és que és bastant transversal, perquè no és que sigui Sant Dames, o sigui, Sant Dames és un arbre més, diguem-ne, de tot aquest bosc d'activitat que es va generant, que és molt important, vull dir, no li vull treure pas importància, però ja es ve d'una dinàmica d'anar-se reunint per preparar, no?, o la castanyada o
no? Altres activitats que anem fent. Després vindran les falles, després ve Nadal, les quines, Reis, vull dir que és, sí, que és, sí, un continu, no? de coses. Per tant, sí, hores, moltes, però no estan les hores com el pòsit aquest que hi ha de col·laboració que ja hi és, que hi ha moltes mans que hi treballen, que sempre en caldrien més, vull dir que, però llavors si hi haguessin més mans generaria més activitat, sí. Vull dir que és una cosa que, sí. No? Si em fa l'efecte, sempre aniria un curs de temps, sempre anem tard i sempre falten mans, però tot és el pòsit aquest que ja es va treballant amb bastant de temps. Mm-hmm. Doncs aquí, des de la finestra, convidem a tothom a aquest pont de la Puríssima. Evidentment, no obligam a ningú a no marxar, però sí que passar per Argelaguer aquests dies. I, evidentment, a la gent del poble, que ja hi serà, i a la gent de Gràcia d'Argelaguer, a veure aquesta tradició els dies 6, 7 i 8 de desembre a diferents punts del municipi, amb múltiples activitats, com ens han explicat la Senen. I a en Guillem, que vagi molt bé aquests dies d'activitat, de continuar, deia en Guillem, de Nadal, quines i el de més que feu al municipi. Sí. I com sempre n'estarem pendents aquí a la televisió. Gràcies avui als dos per venir a la finestra. A tu. Gràcies. L'energia que surt de la natura us ofereix el temps. Arriba el cap de setmana, com sempre, aquí a la finestra d'Olot Televisió. Un moment per conèixer la previsió meteorològica. Hola, què tal? Estem deixant enrere ja una setmana feinera en la qual la temperatura ha estat més aviat suau. Per tant, continua aquest mes de novembre amb una anomalia de temperatura destacable positiva en el cas de la Garrotxa. I poca pluja hem anat tenint. Sí, alguns núvols que, sobretot, les últimes hores s'han fet més densos al sud de la comarca i ja especialment més cap al sud, més cap a la banda de la selva. Aquests núvols abundants que podia copsar en Francesc aquest matí de divendres des d'Olot. En vista el cap de setmana, de pluja en tindrem poca i, de fet, el dissabte sí que despertarem amb alguns núvols baixos, sobretot quan més cap al sud de la comarca, però no han de ser gaire destacables i, a més, amb tendència a anar-se dissipant de seguida, perquè, a més, el que hi entrarà és el vent, un vent que demà torna a girar cap al sud o cap a ponent i, per tant, cap a la vall d'en Bas, la vall d'Hostoles i totes les contrades més elevades de la transversal bufarà amb més intensitat. Per tant, acabarà sent un dissabte bastant ventós, sobretot durant la tarda. I això farà pujar una mica la temperatura. Al matí despertarà fred, tindrem moltes mínimes per sota dels 5 graus, però la tarda serà un palet més suau que no pas aquest divendres. I aquesta suavitat també continuarà en vista el diumenge, un dia que acabarà sent molt confortable, 17, 18, 19 graus de màxima a molts municipis i al matí que no tindrà gaire fred, tot plegat amb alguns núvols que una altra vegada al matí i al migdia seran una mica més presents però no pas gaire importants. Per tant, tot i que despertarà el diumenge una altra vegada amb un temps un palet més ensupit, després acabarà espavilant i amb més sol, i ja diem, amb una temperatura molt dolça, res que sigui habitual per finals del mes de novembre. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. L'energia que surt de la natura us ha ofert el temps. Doncs fins aquí una nova setmana de temes al sofà de la finestra d'Olot Televisió. Com sempre, el més destacat ho podreu recuperar a l'antena d'Olot Televisió a través del cap de setmana i, com sempre, a través del canal de YouTube, per si no us voleu perdre cap de les entrevistes que han fet durant aquesta setmana. Com sempre, bon cap de setmana i ens retrobem dilluns aquí a la finestra amb més temes. Adéu-siau.